portàvem una vida tranquil·la, una vida on el meu pare treballava de contramestre de la Tolrà, per tant que tenia un bon sou dintre de l'època, teníem l'hort que recollíem verdura, i ell tocava a l'orquestra Els Hidalgos del Vallès, ja de feia bastants anys, des de l'època que els Hidalgos del Vallès es deien My Harlem, no? My Harlem Jazz. Clar que sona molt americà el nom, no? My Harlem Jazz, no? Però volia dir My Harlem res. La meva mare es va comprar una màquina de fer jerseis, tipus tricotosa per entendre'ns una miqueta, i també va començar a aixecar punts de mitja. Vull dir que no teníem una mala situació econòmica. El meu tiet capellà a Barcelona, menys encara, als anys 50 els capellans tenien un cert pes, no? I el meu pare va dir que volia anar-se'n a Amèrica. No sé ben bé per què, perquè en aquell moment no m'ho vaig preguntar, evidentment, però amb els anys els hi he anat preguntant i sempre la seva resposta ha estat perquè el Jaume i jo poguéssim estudiar